El ple municipal de maig, que previsiblement se celebrarà divendres 29 de forma telemàtica, té previst fer l'aprovació inicial de la nova ordenança de mobilitat de Terrassa. El text, presentat just abans del confinament, recull ara les aportacions de Ciutadans i Junts per Terrassa. Són millores en el redactat i una proposta de guia pràctica per fer més fàcil la comprensió i el compliment per part de la ciutadania. La nova ordenança aposta per una mobilitat més neta i destaca principalment per l'aplicació a tota la ciutat de zona 30, excepte les vies ràpides i les que tenen dos carrils, la regulació dels vehicles de mobilitat personal i la creació de grans àrees d'aparcament per motos en calçada. Segons els tècnics, s'adaptarà als nous requisits de mobilitat derivats de la pandèmia, una qüestió plantejada pel portaveu Miquel Samper. Seguint els terminis previstos, la normativa podria estar vigent abans de l'agost. D'altra banda, es preveuen dues modificacions puntuals del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal. Una és al carrer Sant Pere, a les finques número 23 i 25, per al projecte d'obertura d'un passatge que permeti connectar el carrer de la Palla amb el passatge TT Montoliu. Es tracta d'un pla de millora urbana d'iniciativa privada, pendent d'execució des de fa 10 anys i que ara redueix l'ús comercial previst inicialment per ampliar-ne el residencial. El cost anirà a càrrec dels promotors que en cediran la servitud de pas. Aquests treballs podrien començar el segon semestre de l'any que ve. L'altre canvi té relació amb el projecte de cobriment de la Riera del Palau i correspon als sectors productius de Palau Nord i Palau Sud. El tràmit dona compliment a dues sentències judicials per les que es lliura de pagament a aquests sectors pel que fa al cost de la infraestructura general. En un altre àmbit, el ple avançarà en el conveni de col·laboració entre el Departament d'Interior i l'Ajuntament de Terrassa per l'adhesió al protocol de seguretat contra les violències sexuals en entorns d'oci. Aquesta mesura permetrà actuacions conjuntes prèvia formació del personal municipal. Finalment, el consistori ja ha calculat els costos dels desperfectes causats per l'huracà Glòria a la via pública. Ascendeixen a 980.000 euros i ara espera rebre resposta de la Diputació, que va anunciar que obriria una línia d'ajuts als ajuntaments.